Doncs com a bon exfumador, els símptomes, jo tenia, notava que em costava com a respirar, però bueno, tot estava pensat en que precisament era el tabac la causa. No? Fa uns anys vaig tindre més complicacions, vaig tindre una pneumonia, i al tindre la pneumonia i fer les plaques, la pneumòloga del cap, del cap dels cors, va detectar que hi havia unes taques, no ho va veure clar, i aleshores ja em va derivar cap a la central, cap a l'hospital, i aleshores, d'aquí a partir d'aquí, es va anar accentuant, evidentment, la falta d'oxigen, la dificultat respiratòria que jo tenia, fins que, a través d'una biòpsia, es va determinar que era una fibrosis pulmonar idiopàtica. La fibrosis pulmonar me la van diagnosticar el 18 de juliol del 2009. Molta, molta tos, però molta. I llavors, de primer va venir la tos i llavors van venir els mocs. I van venir el metge de casa i em va dir, no, ui, vostè, tu que tens una pneumonia. Em van medicar fins que va arribar el meu metge de capçalera. El metge de capçalera em va enviar el pneumòleg a fer una radiografia. Allà la radiografia aquell senyor es va esbaratant, que ja em van declinar cap a un pneumòleg molt amic del jefe principal que hi havia aquí al clínic, i aquell senyor em va salvar la vida a mi. I llavors van fer uns tacs i unes coses, i a més van trobar que de tant tossir tinc una mica el cor una mica gros. Clar, dic, tot això és una cadena de malalties que ho desenvolupa tant tossir, perquè de tossir tosso molt, però molt. De tractaments per la fibrosis n'hi ha dos que jo sabia, segons em van dir els homòlegs. Els dos són de dos laboratoris diferents. Vaig seguir primer un, que el meu cos no el va tolerar, i ara estic seguint un altre, el segon i últim, perquè segons les meves notícies no n'hi ha cap més. Ara estic seguint un tractament que em dona el doctor, que és una pastilla cada hora d'àpat, que me la menjo cada hora d'àpat, de esverinet, es diu. Mida normal, jo procuro fer-la. El que passa que estic... Tu creus que no puc fer-me el llit? Perquè com faig el llit, em ve tos. Llavors m'ofega, és que m'ofego de tos. Com vull fer una cosa que em vull ajupir, no puc, perquè em ve tos. Com vull enfilar-me una escala que ja m'enfilava, no puc, perquè tinc por de caure, clar, perquè si em ve la tos. I el més, procuro fer vida normal. El no tindre la mateixa capacitat pulmonar, i depèn de les activitats que t'agradin fer. A mi particularment m'agradaven activitats que es feien amb alçada. Evidentment, això tens que prescindir, no? Tens que prendre certes precaucions i no arriesgar-te tant com abans amb fer pujades i fer baixades, no? Però, a part d'això, si t'ho portes amb calma, pots fer la vida que vols. No exactament la que tu voldries, però sí la que pots. Es pot fer una vida pràcticament molt raonable i amb bastanta qualitat. Amb una persona que li acaben de diagnosticar fibrosis pulmonar, igual que a mi, vamos, jo li diria que no fes el que vaig fer jo, que és anar-te'n corrents a veure el senyor Google i començar a remenar. Les dades no són exactes, són molt més correctes les dades dels professionals. Que es tranquil·litzi, evidentment, que sàpiga que la seva vida es pot adaptar tranquil·lament a el que demana el cos en aquell moment. Pues que faci molta cara als metges, que els metges són molt bons. Que jo tinc la sort de caure amb una colla de metges i una colla d'amics que fem molt bons, i un ajuda l'altre. Un ajuda l'altre. Molt. Bon.